Lunchbox. Hola. Benvinguts al consultori sexològic del Dr. X. Bona nit, doctor. Endavant, amic analfabet. Quina és la seva consulta? Doncs miri, doctor, m'agradaria que avui parlés de l'estímul... De què? Va, no tinguis por. Endavant. M'agradaria que avui parlés de l'estimulació anal. Perdona? Què has dit? Estimulació anal! Ah, vaja. Així que vols que parlem d'estimulació anal, és així? Que sí, home. Molt bé. Avui, estimulació anal. Especial, homes. Amics meus, no només els gais tenen anus, no? Us l'heu estimulat alguna vegada? Sí, allò que alguns coneixen popularment com ficar-s'hi el ditet, eh? És molt senzill. Un, dos, tres. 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 Jo us recomanaria començar pel dit petitet. I després experimentaríem l'apassionant món de les hortalisses ecològiques. I acabaria amb altres artefactes. Gràcies, doctor! I la setmana que ve a Sexe Gratuït, quan ho estic fent, m'agrada que m'insulten. Fill de puta! Truqueu i deixeu el vostre testimoni. Que tingueu bon sexe.